col·laborar un altre cop. Respecte al que ha dit Esquerra Republicana, valorarem com definir aquest 5%, si tot torna a ser el cas, ho farem conjuntament. I respecte al manteniment de Rials i Riera, respecte a la part de Rials, no dic res, però a la part de Riera he de dir que sí que estem valorant una actuació que ens, de més llarg termini, que ens permeti acabar amb el problema del sol, de la sorra a la Riera. Però està molt al començament, ja en parlarem. Després s'ha de dir que Iniciativa, no, l'ordre no es pot decidir. És a dir, la llei, tal com es diu, indica que si hagués hagut romanent negatiu, hauríem d'haver posat els diners al romanent negatiu. No era el cas. I la segona obligació per part de l'Estat que ens va indicar és disminuir el deute, el nivell d'endeutament a llarg termini. Això ve per normativa, no hem decidit res nosaltres. És més, si jo pogués, no disminuiria l'endeutament a llarg termini, perquè dels nostres endeutaments, la majoria, la part de... La part d'interessos ja està pagada. Per tant, això porta a que avancem diners d'uns pagaments que acabaran costant exactament els mateixos. Però és una qüestió legal, nosaltres no tenim res a veure amb aquest punt. I finalment, he de dir que portem 5 mesos al govern, no arriba, i a l'anterior govern va estar 6. Per tant, de totes aquestes actuacions en són copartíssims. Després, en quant al pressupost, jo crec que no és avui el dia de parlar del pressupost, sinó que és a les reunions, que vostès han decidit venir a vegades sí i a vegades no. Sí, entenc, ens han llegit el decret i és correcte a les partides. El que passa és que desconeixem quines partides estaven en negatiu i quines no, i pensem, clar, l'equip de govern ha decidit aquestes, nosaltres no, ha decidit, o les que hi havia en negatiu. No, jo em refereixo a la... No, d'això, que desconeixíem quines realment estaven en negatiu i potser algunes d'aquestes no em dirà que no són afegides o disfressades per poder portar-les a terme. Ja està, només en aquest comentari. Gràcies. Sí, moltes gràcies. Dos aclariments. No hem vingut a parlar del pressupost. Si haguéssim a parlar del pressupost hauríem dit una altra cosa. Només estic dient que aquests diners que estan posant és per la bossa de vinculació. Per això he posat l'exemple dels diners del que vostès ens han dit. No estic dient si allò és més alt o més baix. Estic dient perquè si realment no fos la bossa de vinculació seria un error gravíssim, que m'hauria d'explicar com s'ha calculat aquell pressupost. Però és que no vull dir això d'aquí. Estic posant com a exemple perquè han posat els diners a la bossa. I com que ho posen a la bossa no sabem quina partida realment és la que ha patit o no ha patit. I quines són les actuacions que han patit o no han patit. Vull dir, aquest és un problema per mirar. O sigui, ara actualment mirant els diners que es poden i mirant la modificació, doncs realment no és per energia elèctrica de la via pública. No és. Perquè estan posant diners a la bossa de vinculació. A mi m'hauria de saber quina és de la bossa de vinculació, quina és la partida que ha fluixejat o que ha anat més amunt o que ha anat més avall. Però no és per l'energia elèctrica. I aleshores ho dic. I m'ho demostra el fet que en l'esborrany de pressupost, que no era un pressupost, perquè eren els números que van passar al capítol 2, aquesta partida li han descomptat 100.000 euros. Per tant, si descompten 100.000 euros, que realment no està patint l'energia elèctrica. És la vinculació. Quines són les altres partides que són les que manquen? És simplement aquest tema. I, bueno, torno a dir, el pressupost sí que hi ha un altre escenari, quan hi hagi un pressupost. En aquests moments no tenim pressupost. Vostès diuen, parlarem del pressupost, molt bé. Quan hi hagi un pressupost, parlarem i el nostre grup volem parlar del pressupost. Però clar, el capítol 1 el van demanar fa temps. Fa 5 minuts ens han enviat alguna que era capítol 1. Perdoni-me, no és el capítol 1, és l'anex de personal amb totes les retribucions. Estic dient una cosa molt més senzilla que es fa a partir d'aquí, que és el que són partides econòmiques, el que és el capítol 1. Per tant, sé que és un treball complicat, però dues setmanes d'aprovar pel que han dit vostès els pressupostos, encara no tenim totes les dades per poder discutir realment quines són els diners que s'ha de comptar per l'any que ve.
Tant de bo, ja hi ha hagut un govern fins ara en democràcia que hagi donat aquestes dades amb antelació. Li recordo que els plens anteriors, per nosaltres, els plens de pressupostos, a 15 dies a la informativa se'ns donava una fulleta. No ens digui, en aquest cas, aquest govern que està, no està posant els terminis quan porten ja uns dies que es pot treballar el pressupost. I és un esborrany de pressupost. No ho és tot i es va donant en comptagotes perquè és la feina que està la interventora ho està fent, perquè sap que costa, estem amb un pressupost prorrogat i ho estem fent. Hem parlat, estem parlant i saben, hem donat una idea ja dels que nosaltres volem fer de pressupostos, menys capítol que l'han tingut ara, però tenim temps per parlar-ne. Tenen una idea, no serveix el que hem donat, no és informació. No, si vostè per informació em pot donar tota l'enciclopèdia catalana. I estic dient el capítol 1 amb els números per saber el total. Vostès saben el total al final de l'any que ve. Però és que el debat dels pressupostos han entrat vostès. Jo he dit que em demostra que no estem modificant una partida sinó la bossa i vostès mateixos ho estan dient en el redactat de les propostes. I per tant jo no puc saber què és el que estem realment aprovant. Quines són les partides. Estic dient això. I aleshores he posat aquest exemple. Ara si vol parlem del pressupost. No, perquè quan s'hi ha de parlar no venen. No tenim més torns de paraules i és un altre tema. No, escolti. Però no, és que ja han parat. Hem parat. Vull dir, perdoni, l'alcalde, vostè pot parlar dues intervencions. Jo ja les he fet servir, n'ha parlat tres i jo li he fet la meva reflexió final. Val? I podrem tenir... Sisplau. Estem d'acord? És un altre dia. És un altre ple, dilluns que ve hi ha una altra reunió, vindran si volen i ja discutim tot el que calgui. I parlant del que vulguin. És que no puc parlar. Per tant, portem a l'aprovació de la modificació de crèdit 14/2011. Aprovació. Vots a favor? 8. Abstencions? 4. Vots en contra? 4. Queda aprovat, doncs, aquest punt a l'ordre del dia. Molt bé, ens trobarem, doncs, el mes que ve, el 21 de desembre, pel ple de pressupostos. Moltes gràcies i fins al mes que ve.